siguin puntuals al començar per ser puntuals a l'hora d'acabar. Bona tarda, sóc el Gabriel Capilla, doncs, director d'aquest centre d'estudis. Benvinguts al centre. A tothom, doncs, els que ho coneixeu, doncs no cal que expliquin bé quina és la funció del centre. Els que no el coneixeu, doncs, teniu l'oportunitat de participar d'una de les activitats que fa aquest centre, doncs jo crec que més interessant, que són aquests espais d'actualitat, en aquest cas en l'àmbit de les conferències en matèria de criminologia i execució penal, perdó, el centre com a espai, doncs, precisament d'això, no? De debat, de reflexió, de comunicació, d'intercanvi, de coneixement en els diferents àmbits que afecten les competències del Departament de Justícia i en aquest cas, com deia, en l'àmbit de la criminologia i de l'execució penal. Espais d'actualitat, que ja avanço una mica, doncs, la programació, doncs, de cara a aquest trimestre, que són dues conferències, una la que tenim avui, l'altra serà el proper dia 25 d'octubre, que es versarà sobre el trastorn límit de la personalitat i la seva incidència en la conducta infractora. Tot això plantejat com a interrogant a càrrec del doctor en psicologia, el senyor Daniel Vega Moreno. Tota aquesta informació la teniu a la pàgina web i us animo, doncs, si és del vostre interès, a inscriure-vos i a compartir un altre espai d'aquest tipus en aquesta casa. Sense més, sí que donaria pas una mica a iniciar la sessió d'aquesta tarda, que tenim la sort de comptar amb el professor Peter Reiner, que ens ve de Gales, ens ve d'una mica lluny, però ens ve tan lluny, ens ve com a portar experiències interessants en matèria d'intervenció amb els infractors. En definitiva, ell ens voldrà transmetre avui, doncs, la seva experiència, doncs, dilatada tant des del punt de vista pràctic com des del punt de vista acadèmic en la seva condició de professor de la Universitat de Swansea, doncs, en matèria precisament de totes aquestes idees pràctiques de millorar la intervenció amb els infractors. És una bona oportunitat que ens vingui alguna persona, doncs, d'un altre àmbit, d'un altre país en aquest cas, per poder, doncs, compartir amb nosaltres la seva experiència. Thank you to be here this afternoon, Mr. Reiner. Jo lamentablement us tindré que deixar, problemes d'agenda, tot no pot ser, algun dia s'inventarà algun sistema d'estar en dos llocs alhora, però tindrem la sort que això s'enregistrarà. Jo com a mínim ho podré seguir quan es publiqui a la pàgina web, que sapigueu, doncs, que la conferència, l'acte d'avui, disposeu del mateix en la web del Centre d'Estudis Jurídics. Res més, Marta, si vols pujar. Sí, quan després d'ell, val. Molt bé, bona tarda i bona jornada a tothom. Gràcies.